I Sitges ha reordenat els aparcaments del barri del Vinyet i de Terramar, principalment els dels carrers més pròxims a la platja, amb noves places de zona blava i amb l'estrena també d'una zona verda. Aquesta zona verda permetrà que les persones del municipi amb distintiu de resident puguin aparcar de manera gratuïta i que els turistes o visitants que estacionin el cotxe a la verda paguin més diners que a la blava. Els barris de Vinyet i Terramar de Sitges estrenen una nova zona verda que serà gratuïta pels residents i unes noves places de zona blava en carrers que no es pagava fins ara. Segons l'Ajuntament, aquestes noves places d'aparcament de zona blava afavoriran la rotació de vehicles, sobretot a l'estiu. A més, aquests nous aparcaments compensen així la pèrdua de les 300 places de pagament que hi havia al costat del passeig i que van desaparèixer a causa del nou carril bici que es va implantar el 2020 com a mesura per lluitar contra la Covid. Bàsicament, quan s'ha fet aquesta reordenació de la zona blava, doncs ens hem trobat que estàvem posant zona blava en carrers on doncs, hi ha residents habituals que fins ara no havien de pagar i hem considerat que doncs, era de justícia que ells poguessin seguir aparcant als seus carrers o molt propers als seus carrers sense haver de pagar. Aquesta zona verda no només és gratuïta pels veïns, sinó que qualsevol persona del municipi amb distintiu de resident pot aparcar sense pagar. D'aquesta manera, per exemple, un veí del Poble Sec pot estacionar als carrers del costat del passeig per anar a la platja sense pagar. D'altra banda, si un visitant o un turista aparca a la zona verda, com ja passa a altres municipis, pagarà més que a la zona blava. Per exemple, si estaciona una hora i mitja a la blava, li costarà 1,95 €. En canvi, a la verda li costarà 3,70 €, una diferència de preu important. L'Ajuntament de Sitges no descarta implantar altres zones verdes a altres punts del municipi, però de moment volen estudiar com funciona aquesta primera fase i observar quin resultat acaba tenint. També asseguren que, si s'acaba aplicant a altres carrers, s'executarà després de l'estiu.